Vol ser una mena d'atlas de vora quasi bé 300 impressions de peixos fets amb la tècnica del Jotaku, que consisteix en entintar el cos del peix i després posar un paper a sobre i anar pressionant fins a obtenir tota la fesomia de l'animal. Vaig voler fer un treball de llarga durada, d'imposar-me a entrar dintre de mons que m'eren desconeguts, com el del mercat central del peix de Mercabarna, i posar-me com a fita a arribar a fer quasi bé tots els peixos que allà es comercialitzen, que és un dels mercats més grans d'Europa, no? Hem volgut fer com un pas entremig perquè la gent pogués passejar a dintre i anar descobrint com si estigués més o menys en el mar, però anar descobrint les espècies i sentir també alhora aquells records que tots tenim de la infància, de quan passaves entre les llençols estesos, no, de casa. No?